Entre los muchos nombres propios de la Marina Alta en los últimos días y en las últimas semanas encontramos también el del recién reelegido secretario comarcal del Bloc Jove, Blai Servet, quien visita hoy nuestros estudios. Blai Servet, bona vesprada i gràcies per vindre. Bona vesprada, gràcies. La seva candidatura va ser l'única que es va presentar a ese tercer congrés del Bloc Jove de la Marina Alta que es va produir en Xaló, una candidatura de consens, podríem dir, no és així? Sí, de consens i de suma, de gent de tota la comarca. Entre les persones que li acompanyaran en la executiva trobem a Maria Silvestre, a Belén Ibars, Àngels Grimalt, Josep Rovira, Enric Bengut, Joan Nave i Damaris Soler. De quin percentatge estem parlant de renovació? Bé, de l'executiva anterior érem 4 persones i repetim els 4, però clar, n'hi ha 5 incorporacions, o sigui que és més del 100%. Quins són els principals projectes i els principals objectius de la nova executiva del Bloc Jove? Bé, principalment tenim 2 objectius. Per un costat, continuar consolidant-nos a la comarca, continuant consolidant el Bloc Jove a la comarca, per 2 camins. Per un costat, reunint-nos amb els joves i les joves de la comarca i per l'altre, constituint nous col·lectius del Bloc Jove als pobles. I l'altre objectiu que tenim és el de fer veure als joves i les joves de la comarca que tenen en el Bloc Jove i en Compromís un altaveu per a portar les seues inquietuds i les seues reivindicacions a les institucions i una eina per a dir què volen i com ho volen. Parlant dels joves, pareix que estan decebuts un tant amb la política, podríem dir. Teniu vosaltres també aquesta mateixa percepció que es pot fer davant d'això? Bé, sí que tenim aquesta percepció i de fet jo mateix estic decebut davant dels polítics. No de tots, evidentment, però sí, només veient al PP i al PSOE, la primera sensació que té un, com a mínim, és de decepció. Però bé, nosaltres el que volem que vegin els joves, el que volem dir-los és que no tots els polítics són com els del PP i els del PSOE, n'hi ha més polítics a banda del PP i el PSOE, i evidentment això és el que volem transmetre, i no només transmetre-ho, sinó demostrar-ho en els nostres fets i en les nostres actuacions. Quina és la percepció dels joves nacionalistes de la comarca sobre les diverses situacions i els problemes que travessa la Marina Alta? Bé, problemes n'hi ha un grapaet, perquè per a començar, per exemple, el tema del tren Gandia-Dénia, que és una reivindicació històrica, això és un problema. Ara igual en la crisi no ens pega tan de prop, però sí que hauria de pegar-nos perquè és un mitjà de transport i un mitjà de transport que podria significar més diners per a la comarca i a més benestar per als ciutadans, i això és important. I això és un problema que a l'hora de les eleccions tant PP com PSOE sí que es pinten com a defensors del tren i després arriba a l'hora de la veritat i no fan res. I hi ha més temes, per exemple, l'alliberament de l'autopista, un altre tema que ens toca els diners perquè, evidentment, si tu vols anar a València ara et costa 8 euros, que ha pujat, últimament ha pujat un 15% en les diverses pujades. I, evidentment, això és una vergonya que hàgim de pagar 8 euros simplement per anar a València i no hi ha cap alternativa. Més problemes. El problema de la sanitat, el problema que estem tenint ara en els centres de salut, en Pedreguer, en Benidoleig, en Ondara, en Orba i en altres pobles ara, però també així en Dénia i tot això. Això és una vergonya que ens traten com a ciutadans de segona, ciutadans de la Marina Alta. No té cap de sentit ni cap de trellat que siga més important el benefici econòmic per a l'empresa que està gestionant els centres de salut, per a Marina Salut, que el benestar i la salut dels ciutadans. Això no té cap de sentit i, per tant, nosaltres el que volem, davant de tots aquests problemes i altres que hi ha més, com per exemple que s'estan llevant totes les subvencions i totes les aportacions a les mancomunitats i al CREAMA i tot això, i molts altres, el que volem dir és que volem deixar clar que els joves de la comarca no anem a tolerar tots aquests problemes i que estem disposats a fer alguna cosa per a canviar-ho. Des del punt de vista vostre, des del Bloc Jove, passa el nacionalisme pel seu millor moment a la nostra comarca, la Marina Alta? Bé, fins ara crec que sí, però jo crec que prompte no ho veurem com el millor moment, sinó que ja ho veurem com a un principi.
Per últim, no sé si li agradaria a Blai Cerver enviar un missatge final a la joventut de la Marina Alta de la nostra comarca. Sí que voldria dir-los als joves i les joves de la comarca que no es conformen, que baixen al carrer, que participen, que en el context que vivim ara mateixa, si no diem que volem, no van a donar-nos res fet, que, com va dir Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. I per això cal que els joves i les joves de la comarca es mobilitzem i diguem què volem i com ho volem. Pues moltíssimes gràcies, Blai, per visitar-nos avui a la nostra redacció informativa. Moltes gràcies pel dia. Gràcies a vosaltres.